Tomàs Aguiló. Hi havia un gran senyor. Hi havia un gran senyor que habitava al seu castell, i a la vila, no lluny d'ell, hi vivia un llaurador. Una filla aquest tenia, blanca i rossa, jove i bella. El senyor, perdut per ella, s'abrasava nit i dia. Pues per tot aquell contorn no se troba cap fadrina que tenga cara més fina ni que amb més gràcia s'adorn. Cada volta que ell la veia, son amor li ponderava, i ella tot d'una es tornava com la grana de vermella. I si li diu que l'adora i de ves ella s'acosta, no rep mai altra resposta: vos sou comte i jo pastora. Pues per tu pastor em faré, de grandeses ja estic fart. Ai, comte, que heu vengut tard, un altre el meu cor ja té. El comte, fora de si, s'amaga dins un torrent, i quan ja no passa gent se planta enmig del camí. Poc després veu comparèixer un jove que se'n venia. Era el jove que ell volia, el rancor li feu conèixer. Mira, li diu, tu em fas nosa, o tu em mates o jo et mat. Un dels dos, d'aquest combat, en jaurà davall sa llosa. I s'espasa li ofereix que ell no vol de cap manera, però el comte es desespera i amb sa daga l'embesteix. El combat acaba prompte. Aquell jove dona un crit perquè es tem que dins el pit li afica sa daga el comte. I antes de caure en el fang, sa sang que li raja empara i en el comte per sa cara tira un glob d'aquella sang. El comte la safaneta amb ses aigües del torrent i en el mort el du rebent a enterrar dins una pleta. 3 o 4 nits després se n'entra a casa pastora, que el seu estimat enyora i res sap d'aquell succés. I com la veu tota sola, i com la veu tan hermosa, i com la veu desdenyosa, se n'ardeix, es cega, es vola, l'agafa per sa mà blanca, dins un quarto la s'endú i amb cor tan ardent com dur sa porta des quarto tanca. Estimat meu, ajuda'm! Sa pobra pastora crida, i cau tot d'una esmortida i de quan passa no es tem. No es tem que un fantasma blanc se n'entra i el comte mira i amb mà tota d'os li tira per sa cara un glob de sang. No es tem que astorat i fred el comte fuig al moment i corre en aquell torrent com un cero mort de set. Però en va esrentar sa cara, en va fonc el seu treball. L'endemà, dins un mirall, tacada les veu encara. Dins un quarto se tancà, i a les fosques, i tot sol, ni una finestra obrir vol, ni un despatx es deixa entrar. I quan és ja bé de nit, en el torrent se'n davalla, i es renta i calla, i se'n torna en el seu llit. I quan ja que és alba creu, sols obri una retxillera, davant un mirall espera, i sa sang encara veu. I això passa cada dia, i tots diuen que l'amor ha causat en el senyor una estranya malaltia. I de 7 anys per espai, cada nit sa cara es renta i cada alba li presenta aquella taca es mirall.